que ens han fet arribar des d'algunes escoles d'Olot, que sembla que hi ha un criteri diferent a l'hora de multar o d'avisar els cotxes que estacionen en les zones blaves d'algunes escoles d'Olot. Hi ha algunes escoles que se'ls permet simplement estacionar per recollir mainada i en canvi doncs, n'hi ha alguna altra doncs, que no se'ls permet i se'ls multa. Aleshores, concretament ens han dit que, per exemple, doncs, el que és a l'Escola Pia i al Cor de Maria doncs, se'ls permet fins i tot parar al mig de la carretera, no sé, quantos, i en canvi, sí, i en canvi a la Montessori, i en canvi a la Montessori doncs, se'ls multa. Vale, només, sí, que nosaltres pensem que a tots se'ls hauria de muntar, eh? En tot cas, multem a tothom, perquè jo també ho he patit quan era pare d'una escola, no? Per tant, multem-los a tots, no? Però hi ha un criteri diferent. No, sí que hi ha una permissivitat en totes les escoles, que a l'hora d'entrada i sortida de les escoles, les que vostè ha anomenat i totes les que tenen una zona blava al costat, normalment són 10-15 minuts abans, 10-15 minuts després, doncs que hi ha una permissivitat de no multar la zona blava. Jo no sé si hi ha hagut algun cas en què això doncs, hi hagi hagut alguna multa en algun cas determinat, però normalment no donem aquest marge perquè la gent pugui recollir a la mainada en aquest sentit.